segundo, las penas de todo el mundo, las fronteras y los que nos joden y que las cierran. Si jo tuviera una escoba, estem a punt de començar el pregó. Si jo tuviera una escoba, a puntet, si jo tuviera una escoba, si jo tuviera una escoba, quantes coses barreria. Aquí l'Enric, que si algú no ens pot escoltar, ens parlarà en llengua, ens anirà interpretant en llengua de signes, que ho sapigueu, que la Festa Major Alternativa de Sants fa 21 anys i vam fer els primers pregons abans que l'Ajuntament oficial, que les festes majors oficials tinguessin intèrprets en llengua de signes, vam ser les alternatives que vam posar uns pregons més accessibles. Em sembla, qui vulgui veure el pregó d'aquesta Festa Major Alternativa 2016, ja tinc l'escombra aquí, de les Kellys, de les que limpian por €1,30 una habitación de hotel, de les Kellys. €1,30 per una habitació d'hotel. Aviam si treballeu en aquestes condicions. I no 8 hores al dia, sinó molt més. Perquè si no, no s'arriba a final de mes, amb €1,30 cada habitació, imagineu-vos vosaltres. Començarem. Jo és que estava esperant aquí, estava fent temps, perquè m'han contractat, però no he vist ni contracte ni he vist res, i aquest paio no arriba, i com que no arriba, no sé ni què he de netejar. Escolti, vostè deu ser la Kelly, no? Un moment. Ai, un moment. La paciència que hem de tenir. Per favor. Un moment, és que aquí anem sense micro i... Un moment. Sí, sóc jo la Kelly. Sóc jo. Per cert, voldria parlar de les condicions del meu contracte, que encara no les sé, sap? Contracte? A veure, em sembla que vostè és... Sí, vostè és la Kelly que ha vingut de les pràctiques de Barcelona Activa, amb la qual cosa, 80 hores de pràctiques en una empresa del sector, vostè no ha de cobrar res, que les pràctiques són gratuïtes. O sigui, que això és del curset i que no cobraré? Sí, això Barcelona Activa ja ho posava, a l'anunci posava 80 hores en empreses del sector, i això no es cobra. I com pretén vostè que jo arribi a final de mes si no cobro per treballar? Si em fan netejar, per moltes pràctiques que siguin, m'hauré de cobrar. Aquest no és el meu problema. És que... Ara la contractem perquè vostè netegi i el dia que treballi ja cobrarà. És que no em dóna ni per un dòlar ni per res, és que ni per €1,30 que cobren les de les Kellys que netegen hotels. Res? Bueno, a veure, si és per €1,30 no ens discutirem i ja la convidaré un cafè amb llet i després i ja està. Miri, vostè ha vingut aquí a treballar i el que ha de fer és netejar aquest pis, perquè en aquest pis nosaltres ja hem estat uns turistes que ja estan esperant a baix a la porta de l'escala. Amb la qual cosa, sisplau, posis ja a treballar, que ja anem amb enrediriment i tinc el xòfer que m'està esperant a fora, que hem d'anar a una reunió i jo acabo de venir d'inaugurar, m'han entregat els premis de la Festa Major de Sants al carrer més ben decorat, al calaix de la Vergonya, perquè tot i ser un calaix de ciment hi ha ficat 4 plantes i clar, sí quedava molt ben decorat i molt maco, saps? Però clar, ara tinc una reunió ja perquè ja hem de preparar la següent decoració i falta, saps? Així que vagi alleugerant, netegi'm aquest pis i vostè mateix pot obrir... Aquest pis, el primer segona. Pot obrir la porta i... Ja? Ho sento, però has de sortir. Ho sento. ¿Cómo que tengo que salir? ¿Pero qué es esto? ¿No tienen vergüenza? ¡Dale ahí!
se enriquecen con la burbuja inmobiliaria. Nos estafan a todos y ahora me quieren sacar de mi casa. No, están como locos, no voy a salir. A veure, vostè diu que això és casa seva. A veure, aquest pis era d'un particular, que no va pagar la hipoteca, llavors això va passar a ser de Caixa Catalunya, Caixa Catalunya va passar a ser BBVA, BBVA això va passar a ser Sareb, bueno, total... Claro, por eso este piso es mío y de toda la gente que lo rescató con dinero público. Bueno, a veure, a mi no m'ha hagut de rescatar mai ningú i això ho he comprat jo. No, esto no puede ser, ¿eh? No. Miri, vostè ha de marxar, sap? Vagi passant, miri, per aquí està la sortida, quedis allà i que aquest pis és meu i no... Saps què? Queda't allà, amaga't allà. Tu amaga't allà darrere. Amaga't. Esto no va a quedar así, ¿eh? La vivienda es un derecho, no es un negocio. Passi, sí. El dret és meu a la propietat, per favor. Aviam. He de continuar netejant? Ja he vist que hi ha gent. Ja dic, aquí tenim uns turistes ja... Turistes. Estan esperant i... que espera desespera. Que ha demanat una pizza. Que faltava un pizzero. A veure, jo no he demanat cap pizza. Què és això? Hola, què tal? Ui, aquí fa una mica de pudor. Ah, vale, ara ho entenc. Com dius que no el sento bé. Que fa una mica de pudor, ara ho entenc, perquè t'he vist a tu. Bueno, jo soc un jove precari, he estudiat a les teves escoles, he estudiat als centres que nosaltres heu controlat, tinc contractes laborals a les teves empreses, no ens doneu ni per targetes de metro quan fem les pràctiques i bueno, això algun dia s'acabarà. I això és problema meu, no? Si tu ets un nini que ni estudies ni treballes, el que et deus dedicar és a fumar porros, doncs clar, aquí està clar, el que estudia té una feina, clar, d'estudiar SADE, no? Però el que no estudia es pot fer policia, això tothom ho sap. Tinc 3 carreres, t'ho dic, però no em voleu donar contracte normal. Bueno, Europa és molt gran, sempre pots anar a buscar feina fora d'aquí. Per cert, la pizza és de xoriço, és per tu, no? No? Bueno, miri, això és el que pot fer, vagi passant vostè la seva pizza cap a fora i marxi d'aquí, sisplau. No marxis, queda't allà amb ella, queda't allà. I vostè, sisplau, menys xerrar i vinga, vagi a netejar. Poc m'agrada aquesta feina. Ai, hola! Hola, ¿cómo estás? Molt bé. Notado. Mira, un iaio flauta. Uy, ya tenía ganas de parlar amb un sinvergüenza con tu, eh? Sí, que si el 3%, les targetes Black, a més us esteu polint els diners de les pensions, cabrons de merda, Sí, com està senil, Us esteu polint tot, sí. I a més ara esteu fent aquí el tractat del CETA, de l'ITTP, que vindrà ara a menjar de merda, que vindran treballs de puta merda una altra vegada, A veure, vostè hauria de fer com fa tota persona respectable. Heu ficat els transgènics aquí a Catalunya, que abans no hi havia i ara ho heu posat, ens voleu enverinar, cabrons? A veure, vostè està senil, vostè té Alzheimer... No és senil ni res, tota la vida treballant per trobar-me cabrons com tu, Hauria d'haver contractat una mútua, Tenia que fotre'm el bastó al cap, home! Contracti vostè una mútua i tindrà una pensió regularitzada. La mútua diu, serà sinvergüenza. Miri, tota la vida treballant per això, home. No tenim més a discutir, vull dir, aquí l'únic que té raó sóc jo, per tant, vostè vagi retirant, sisplau, perquè aquí hem de netejar el pis, que tenim aquí uns turistes. Marxi, que encara demanarem... No marxis, tu queda't amb ells, queda't amb ells. Sisplau, senyora Kelly, posis a netejar, que els turistes estan aquí. Ja li dic que està ple de gent! Aquest no és el meu problema. Bona tarda. Un altre? Però això que és un pispatero? Hola, señor banquero. Vengo a decirte que sigo en el paro y se me acaba el firme y ya no tengo ni para comer, así que ya no te puedo seguir pagando de mi hipoteca. Solamente eso quiero decirte. Aquest no és el meu problema, vull dir, si vostè no troba feina és perquè vostè no ha estudiat o no sap de què treballar. Miri, jo l'únic que li puc recomanar és que se'n vagi al carrer i al carrer potser troba alguna feina, vagi entre camp.
¿Cómo que no es su culpa? Si todo lo coges y lo llevas para Panamá. Sin vergüenza. Jo és que m'he labrat uns ingressos, uns beneficis, i vostè no n'ha de fer res, això. Vull dir, vagi passant, surti d'aquí, Sí, sisplau. no te voy a pagar un centavo más. Pues no em pagui, però marxi i deixi el pis. No te vayas, quédate aquí. Quédate con ellos. Bueno, i vostè, sisplau, va, alleugeri que tinc una reunió amb... I amb el contracte de pràctiques no es pot fer vaga? No, evidentment, això és Barcelona Activa i Barcelona Activa no permet ni baixes ni... Hi ha un altre, però què és això? Uy, pero si este es el señor que tiene las manos llenas de sangre de tanto recorte. Recorte en sanidad, recorte en educación, cerramos hospitales, cerramos escuelas, que no tiene vergüenza. A veure, hospital, jo ja tinc una mútua i vaig a l'Hospital de Barcelona i no ha Tú tancat. tienes una mutua y tendrías que utilizar la sanidad pública y la educación pública como hacemos todas. Clar, Y luchar l'educació, por eso. Jo vaig... Sin vergüenza. Els meus fills van a la Salle, els escolapis tampoc han tancat, els salesians tampoc. Hay muchas Maristes. escuelas cerradas y tú eres uno de los que pone la llave y el candado para hacerlo. Sin vergüenza. A veure, jo vaig anar a Maristes i els pares maristes em van tractar molt bé, saps? Vull dir, per tant... Ojo, cuidado. Vagi Cuidado. passant. Pasaré, pero ya tú trobarás. Esteu tancant escoles, esteu tancant hospitals. L'única cosa que no tanqueu són les CIE. Home, a veure... Només faltava això, a veure... El CIE és simplement pues, és un espai on la gent il·legal... Pues, Il·legal, cap persona és il·legal. Cap persona és il·legal. Cap persona és il·legal. Cap persona és il·legal. Torna amb la gent cap al teu país, cap al seu país d'origen. Aquí no podem fer res, sisplau. Vagi passant, No et fa fora, quédate aquí amb ells. I vostè, sisplau, netegi el pis, hi ha una... Que netegi. Ostres, el tries. Hombre, si hi ha el senyor Frises aquí. Ah, és veritat que sí, jo mentre estava amb l'Ol Calaix, vostè estava fent surf allà a Montcarrer. Hi ha turistes aquí esperant. Sí, ja, tenim els turistes esperant a la porta, és que, clar... Esperem que anar a fer shopping. Cada vegada tenim més turistes, aquests ingressen, ens donen calés... Sí, ara intervenim. Espera, quedis aquí un momentet amb mi. A veure, senyora Kelly, va, vinga, netegi que hem d'alleugerir una mica, sisplau. Ja li dic que aquí encara queda gent. ¡Hey! ¡Qué bien! Tenemos un lugarcito aquí para poner la manta. ¡Hey! Mira, guapa. Coge, mira aquí la cullera de aquí. Lo compro, lo vendo barato. Sobrevivir no es delito, eso es el sindicato. Bueno. Ara, per favor, això és una persona il·legal, que està fent comerç il·legal. Això és el nou ajuntament. Clar, nos l'han colau, nos l'han colau. Els ocupes és per flautes. L'Ajuntament és el que té. Esto es barato, esto es barato. Lo compro, todo legal, todo legal. La colau també passarà per el filtro, ¡Eh! Mira. Mira. Aquí, ¿Qué pasa? Cómpreme una bufandita barata del Barça, venga, va. Póngase, mira, 10 euritos, va. Que això deu ser d'imitació fet pels xinos. ¿Pero qué? ¿Qué problema tiene con los chinos? ¿Tiene problema con los africanos, con los chinos? ¿Qué le pasa? Sí, va, vinga, agafi les coses i vagi-se'n al seu país, sisplau, vinga, vagi tirant, tranquilito, Ni robo, ni pego, ni mato. Sobrevivir no es delito, esto es el sindicato. Vagi cantant un altre lloc, sisplau, vinga, va. Gràcies. Però no marxis, queda't amb ells. Queda't. Ai, però torna'm el cable. És populisme pur i dur. Ara. Ja poden cantar i dir missa que aquests s'aniran. Bueno, senyora Kelly, sisplau. Que continuï netejant, no? Sí, passi, que els turistes estan ja enfadats, pobrets. Disculpeu un moment. Quin fàstic d'home. Ah, mira! Sap què és això? És una titella. Però sap per què és perillosa? Perquè està als pobles
als carrers, a les places, explicant la història del poble pel poble, dient les veritats que a vostès els hi fan por, ridiculitzant els poders. El teatre, que jo sàpiga, es fa al Teatre Nacional, es fa al Liceu, jo no he vist mai una obra de teatre pels carrers de Pedralbes. Més val que no vingui a la meva hora de titelles perquè li fotré una bona garrotada. Bueno, a veure... Per molt que vosaltres vulgueu que callem, per moltes lleis mordassa, per molt que ens tracteu de terroristes i per molt que ens vulgueu fer callar, no callarem. Això. Terrorista! Va, vinga, marxa d'aquí. No marxis, deixa'l. Prepareu-vos per després, ja veureu. Després l'enganxem. He de continuar! Mira, els teus amics. Ara veuràs. A vosaltres, quan ens hem organitzat col·lectivament als barris, alliberant espais, construint xarxes de solidaritat, la vostra resposta quina ha estat? Home, jo sóc un entusiasta, ja ho saps. La vostra... Canvies que hauria de ser Canfries. I el banc expropiat que us van pagar el lloguer i tot, Mira. La única vostra resposta ha estat desallotjar-nos, destrossar els nostres espais. I la pas tu, Ricky, que heu posat què, I sabeu per què teniu aquesta resposta i l'única cosa que sabeu fer? Perquè teniu por. Teniu por de que la gent s'organitzi, teniu por del poder popular. Tenim por del terrorisme. I ara us enviarem una excavadora. Per tant, marxeu d'aquí. No ens fa por. Per la Hamsa, per les Rimalles, per la Carbo, pels 3 viris, pel banc expropiat. Continuarem ocupant! Va, marxi. I vostè netegi, va, marxi, fora, va. Neteja. Tu prepara't que ja veuràs. Estan fent selfies aquí fora, la Sagrada Família. Passeu. Hola, companya. Ens veiem fent-nos fotos pels carrers. Vinga, fins ara. No sé per què he marxat. Tú. ¿Sabes quiénes somos? No. Somos Pedro Álvarez, Yasir, Idrisa, Juan Pablo Torroija, Íñigo Cavacas, somos Patricia Eras, somos Juan Andrés Benítez. Es decir, somos tus muertos. Y además de todos ellos, somos tantos muertos anónimos que tus medios silenciaron. Nos robaste la vida, nos robaste la justicia, pero no nos robaste el alma. Porque nuestros vecinos, nuestros familiares, nuestros compañeros y nuestros amigos seguirán luchando por nosotros. ¿A que sí? ¡Pro brutalitat! ¡Pro impunitat! ¡Pro brutalitat! ¡Pro impunitat! Que jo també vaig córrer davant dels grisos, Aquí no es tortura ni s'assassina ningú. I si algú està a la presó és perquè alguna cosa ha fet. I vinga, va, aneu marxant perquè si no us enviaré als Mossos, ¿Sabes qué? Nos veremos en tus pesadillas. Va, marxi, vostè netegi. Que diu que no es posen a la presó? I el Millet què? El Millet... Ningú ha passat per presó dels que heu robat. El Millet no està a la presó. No ha estat ni una setmana si va estar en tot el que ha robat. Bueno, va, netegi, sisplau. Amb els seus mocs netejaré. Feu selfies. Sí, així, millor. Instagram, Barcelona tiene que ser una ciudad para las personas que la habitamos. Estamos hartos de tantos turistas, de una ciudad hecha a medida de los turistas, solamente para ellos. No podemos pagar los alquileres, no podemos entrar en ninguna parte, visitar los parques, ir a los museos, caminar por las calles. Una ciudad tiene que ser sostenible y esta no lo es. Estamos hartos. A veure, els turistes donen llocs de treball, mira aquesta Kelly. I a més, fem uns hotels
meravellosos, allà a primera línia de mar, allà a l'Hotel Vela, i pots veure els vaixells allà amb les xemeneies de fum que treuen. Aquesta ciutat és meravellosa, se venen tots els turistes a fotografiar-la. Sitios que las personas que vivimos aquí no podemos ni pisar, no podemos casi ni soñar pagar jamás y que no generan más que trabajos precarios. Basta ya. Algú m'ha de pagar els meus beneficis. Estamos hartos, no vamos a aguantar vinga, más. marxi... Sap què li dic? Que ni marxar ni res, que ja n'estic farta, que vostè es queda aquí. I nosaltres contra vostè, perquè ara mateix desapareixerà. Som, no és delicte, sobreviure! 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 Continuarem lluitant, continuarem resistint, saltem la frontera! Bona festa major!